también alguna ahí buena hacer el puente, ¿eh? Sí, yo pensé que sí. Que tens que algunos tens que clavarlos millor perquè si no te van a volar els chataitos, eh. Ahí, mira, això és del canto. Bueno, las escamas que se levantan. Bé, també s'han de voler les intimitats dels bichos, eh?